Neo. Vessaments de petroli. Exxon Valdez, Erika o Prestige són noms que han quedat gravats a la memòria col·lectiva, juntament amb imatges de peixos agonitzant i paisatges naturals ennegrits pel petroli. Formen part de la trista història d'accidents de vaixells petroliers, que cada cert temps ocorren als mars i oceans del planeta i que tenen un impacte mediambiental molt important en les zones afectades. L'últim d'aquests accidents va tenir lloc a Corea del Sud. El 7 de desembre de 2007, el petrolier de Hong Kong, Ebay Spirit, va vessar, al Mar Groc, gairebé 11.000 tones de petroli. El vessament es va produir a les proximitats del Parc Nacional Tai Haen, una zona turística i pesquera amb una important indústria de cultiu d'ostres. Investigadors de l'ICTA, l'Institut de Ciència i Tecnologia Ambientals de la Universitat Autònoma de Barcelona, a petició de les autoritats de Corea, s'hi van desplaçar per col·laborar en l'establiment d'un programa científic de monitorització i de seguiment del vessament. A l'ICTA, a través del director, que fa molts anys que té col·laboracions amb Corea, ens van demanar que anéssim a assessorar-los. La invitació va ser per part del govern local de la regió afectada, per entendre què s'havia de fer en les primeres hores d'un accident d'aquest tipus i aconsellar-los sobre les tasques que s'haurien de fer a llarg termini per entendre l'impacte del vessament a la zona afectada, tant per temes químics com per temes biològics i també un assessorament sobre temes socioeconòmics. Els investigadors de l'ICTA, que ja van estudiar l'impacte mediambiental del Prestige, van prendre mostres per analitzar les propietats físiques i químiques del petroli vessat i estudiar-ne els efectes sobre la fauna i la flora. Van col·laborar també a la realització d'estudis per determinar quines eren les condicions mediambientals abans del vessament, analitzant els indrets que encara no havien estat contaminats per l'arribada de les taques de petroli. Aquests estudis són bàsics per poder fer un seguiment de l'impacte mediambiental i valorar com es recuperen els ecosistemes passat un temps. Els investigadors de l'ICTA treballaran conjuntament amb els científics coreans durant els propers 5 anys per comprovar com evolucionen i es recuperen les zones afectades.